És el Joan Carreras, pels que el conegueu, perquè pels qui l'hàgiu llegit no us sorprendrà el que us diré, però no és un escriptor que hagi fet 10 llibres seguint una plantilla, un mateix format, una fórmula de pretès èxit, sinó que cada llibre seu se'l planteja com una aventura literària. Probablement en aquest cas, ja ho he apuntat abans, és l'aventura literària més singular. Però en qualsevol cas, cada vegada és una aventura literària i jo diria que pel lector pràcticament sempre llegir un llibre del Joan Carreras també és una aventura literària. En aquest cas és una aventura literària personal, diria jo. Espero que no intransferible, perquè l'Oriol Izquierdo ens en parlarà. Jo crec que l'Oriol té la intel·ligència i la sensibilitat per donar-nos unes claus a partir de la seva lectura per treure profit d'aquest llibre del Joan, que cada vegada que hi torna, cada vegada que llegeix un passatge, una frase, jo crec que la imaginació se te'n va en un sentit no sempre coincident i per tant és un llibre per llegir, per rellegir i per comentar, encara que, repeteixo, molt sovint les lectures deuen ser molt diferents. Per tant, Oriol, moltes gràcies per acompanyar-nos i t'escoltarem. Molt bé, he entès que si hi havia 2 metres ens podíem treure això. Sembla que no volen una foto. Joan, si sembla que sigui allà fora. Doncs sí que sóc mal lector, perquè jo he entès això, però vaja. Mal oïdor. Sí, en aquest cas és igual. Bé, doncs intentaré parlar prou alt i clar, perquè malgrat el morrió em pugueu seguir, em pugueu sentir. Bé, el primer que volia era agrair al Joan que m'hagi fet la confiança de demanar-me que li presenti aquest llibre tan commemoratiu, com ara comentava el Josep, tan commemoratiu i alhora tan especial. De fet, amb uns quants dels que sou aquí, ara ho comentàvem, em sembla que l'última vegada que ens vam veure és, ara farà 3 anys, en l'enterrament del pare del Joan. I la referència no és casual, la referència no és anecdòtica, sinó que em sembla que tractant-se d'aquest torno a casa és simplement central, d'acord? Els que hi éreu en aquell enterrament, en aquell acte de comiat, sabeu que hi van participar activament els fills i els nets d'en Joan Carreras pare, vull dir. Hi van participar pràcticament tots els fills, pràcticament tots els nets, llevat d'un fill, en Joan Carreras fill, que va mantenir-se al marge, no, al marge és gairebé llei, va mantenir-se en silenci en aquell acte de comiat. Va mantenir-se en silenci aleshores i d'alguna manera, ara, publicant aquest llibre, fa la seva participació pública en el comiat del pare. Em sembla que aquest és un element que pot ajudar a entendre perquè l'editor, quan en parla, em sembla que en el mateix llibre s'hi fa referència en algun lloc, o almenys en la carta en què heu acompanyat el llibre a alguns lectors escollits, si feu referència, tracteu el llibre de llibre molt especial. És molt especial perquè el Joan en aquest llibre no només fa una novel·la, sinó que fa moltes coses més, unes quantes coses més de caràcter molt personal. Si em permeteu dir-ho així, Joan, i si dic alguna cosa que no t'agradi, després ja ens barallarem, però ara dissimula, o no, tu mateix. Diríem que 3 anys després de la mort del pare, en Joan parla i fa les paus amb el pare, fa les paus amb la mort del pare, però ho fa, aleshores no ho hauria pogut fer, ho fa amb el seu llenguatge, que és la novel·la. Perquè, i això no sé si insistiré més, però voldria que quedés molt clar, perquè algunes de les coses que diré potser podran distreure'ns en Torno a casa és una novel·la. És radicalment una novel·la. És a dir, ara hauré de definir què és una novel·la. Bueno, hem d'acabar abans de les 8, Saps que intentaré ser breu. No m'entretindré d'escriure el que és una novel·la, però què trobem aquí? Trobem un personatge de ficció, al qual li passen una sèrie de coses que a més en aquell cas les explica ell mateix, d'acord? Segons totes les convencions del que reconeixem que és una novel·la. Ara bé, Torno a casa és una novel·la sobre Joan Carreras i Martí, sobre el pare,
La resposta que com a lector em sembla que s'ha de donar a aquesta pregunta és que no, però alhora, esclar, obres la novel·la i has de dir que sí, perquè hi ha la voluntat explícita de l'autor de fer visible aquest referent del text d'entrada amb aquesta imatge, i aquest referent explícit en aquesta imatge és un referent que no costa de reconèixer tot al llarg del text, si més no per les persones que han estat, que han conegut en Joan Carreras pare, que han conegut tots dos Joan Carreras. A què em refereixo? Doncs el text està, diguem, salpebrat, que diuen ara quan parlen de receptes, de referents a interessos, a vocacions de Joan Carreras pare. Hi ha al·lusions de vegades molt menors, però que són picades d'ullet, jo crec que molt clares, referències o picades d'ullet, dir que l'home que sap i comparteix amb els fills el nom dels estels, per exemple, o el nom dels ocells, el nom d'arbres i plantes, naturalment el nom dels insectes, o bé un moment donat en què es fa referència a aquest protagonista que va ser editor. Aquest protagonista no té nom, no té una identitat concreta en la novel·la, però hi ha una sèrie de pistes sobre la seva identitat que per aquell qui ho necessiti li permetran establir la connexió entre el personatge de la novel·la i aquest referent real. Si em permeteu dir-ho així, aquesta connexió que és real, que és biogràfica, que la fan evident tant la foto com aquests elements, aquests petits indicis que hi ha repartits al llarg del text, en realitat en l'obra és irrellevant, em sembla a mi. D'acord? Entenc, respecto que s'hagi volgut fer explícita, per exemple, amb la foto, però en realitat és irrellevant per al lector. És important, si de cas, per als que som aquí, i ho és sobretot per en Joan Carreras fill. Bé, i què podem dir d'aquesta novel·la? A veure, d'entrada que és una novel·la esmicolada. És una novel·la, això, així que obriu la primera pàgina i la comenceu a llegir, de seguida us cridarà l'atenció. El text hi està absolutament esmicolat. Diguem que són, si voleu dir-ho d'aquesta manera, ai, que ara va, i se me'n van les notes de la... No, ja les tinc. Si voleu dir-ho d'aquesta manera, si voleu dir-ho d'aquesta manera, perdoneu, la tecnologia ens facilita les coses i les dificulta. Si voleu dir-ho d'aquesta manera, està seqüenciada en microescenes, cadascuna de les quals és una pinzellada d'una història que se'ns explica i que després, de seguida, en parlaré. Aquest aspecte visual del text segur que convidarà molts lectors. Ara, fins i tot, he vist el llibre, he tocat el llibre per primera vegada i he llegit unes proves, i mirant-lo he vist que la contracoberta hi fa referència, per exemple. Segurament és inevitable que molts lectors, que alguns lectors, el redactor de la contracoberta, per exemple, faci referència a la naturalesa poètica d'aquest text, perquè certament aquest esmicolament pot fer pensar en la fragmentació que té, per exemple, el llibre de poemes, d'acord? Fins i tot ens trobarem algun savi que parlarà d'una novel·la haiku o alguna cosa d'aquest tipus, vull dir que hi podríem començar a esplaiar-nos, d'acord? També es pot considerar poètic, segurament, l'estil, la llengua, totes dues coses, estil i llengua, la netedat de l'estil, la precisió del llenguatge, la bellesa que té el text, que és una bellesa, d'altra banda, no gens amanerada, que no és poètica per l'amanerament, sinó tot el contrari, d'acord? Però no sé si m'estic explicant prou bé. A veure, aquesta és una narració feta de microfragments que jo descriuria com flaixos. Són tot una seguit de flaixos, cadascun dels quals és el moment d'un relat, un moment que en molts
tot sovint té una naturalesa gairebé aforística i en part per aquesta naturalesa aforística va oferint com cops de llum, il·luminacions sobtades al lector. Deia abans que era una novel·la. En aquell llibre el que llegim és la història d'un personatge i les ombres que l'envolten en la seva peripècia final de tornar a casa. Aquest és el... No sé si es pot dir, si estarà gaire d'acord, però aquest seria una mica l'argument, la trama. Però això ho fa a través d'aquests microtextos encadenats, cadascun dels quals no té autonomia, però cadascun dels quals té una gran força. No parlaria d'autonomia perquè seria fals, no pots llegir els fragments aïlladament, però sí que cadascun té una gran força. Bé, he dit que és la història d'un personatge que torna a casa. A mi m'ha impressionat, m'ha corprès, sobretot a les primeres pàgines, aquest contrast entre el que el text et dona a entendre, que és que aquesta persona torna a casa, i la desolació de l'espai on torna aquest personatge. D'acord? L'espai desolat dels paisatges inicials de la novel·la és molt difícil de dissimular, si voleu, i alhora dona un caràcter com a molt al·legòric al text. Vas tenir la sensació que el que se t'explica és molt més del que llegeixes, que darrere del que llegeixes se t'està explicant, se t'està dient tota una altra cosa. Esclar que potser la literatura el que fa és exactament això, no? Però tampoc ens entretindrem amb aquestes menudeses, d'acord? Aquest retorn del personatge a casa es concreta en un text que podríem dir que està escrit com en dos nivells. Per un costat hi ha el relat d'aquesta persona, d'aquest home que torna al poble, que torna a casa, i gairebé en cada fragment, deixeu-m'ho dir així, tot i que el text no està fet així, però és com si a cada fragment hi hagués dos paràgrafs. El primer tenim l'home que torna i el segon tenim alguna notícia, algun avís, alguna informació sobre un diagnòstic, sobre unes proves, sobre uns tractaments relacionats amb el càncer. Em sembla que s'ha de dir la paraula, no sé si 3 vegades, però s'ha de dir la paraula perquè té també visibilitat explícita tot al llarg de la novel·la. El càncer que pateix aquest home. I d'una manera que jo ara no sabria descriure, hauria de rumiar-hi una estona per posar-hi paraules més o menys tècniques, totes dues parts estan entrellaçades, estan trenades com si tinguessin una relació de causa-efecte. Com si entre el retorn a casa i les proves diagnòstiques hi hagués una causalitat evident. Potser tan evident com són les causalitats en els somnis que tenim. D'acord? Fet referència al somni, ens que el somni pot explicar, sobretot alguns lectors que els costi de sintonitzar amb el text, potser si entenen que estan llegint un somni, es tranquil·litzaran una mica i arribaran fins al final. I seria bo que ho fessin perquè estic segur que no els decebrà. D'acord? El resultat és que el relat és un relat clar, és un relat net, potser hem de dir que és un relat dur, fins i tot, sobre la malaltia, sobre l'agonia i sobre la mort. Perquè al capdavall el que parla el llibre és d'això. Em sembla que ara no sé si fent spoilers, tampoc no sé si tu és dels que no t'agraden els spoilers, però si no t'agraden els tots, perquè jo dic el que vull. Bé, doncs, és un relat clar, net, segurament dur, però amb una duresa que té entre anestèsia, com si diguéssim, sobre la malaltia, sobre l'agonia i sobre la mort. I jo he tingut la impressió que aquesta... Com ho diré?
través d'aquesta història d'una malaltia, d'una agonia i d'una mort, el que estem llegint és el testimoni de l'elaboració, però una elaboració que és involuntària, que és gairebé diríem que inevitable, fruit simplement del sol fet de viure, com un pòsit del mateix fet de viure, l'elaboració, dic, del llegat, de la memòria que quedarà de l'home un cop l'home hagi desaparegut. D'acord? És a dir, un home que mor, sabem que aquesta novel·la inevitablement la relacionem amb la mort d'en Joan Carreras pare. En Joan Carreras fill l'escriu, la publica 3 anys després de la mort del pare, després de la qual ha guardat silenci. Ara no faré de psicòleg que està per casa, però deixem una altra cosa. Molt bé. En un cert sentit, em sembla que es pot dir que aquesta novel·la, que amb aquesta novel·la Joan Carreras, el fill, torna a casa. Que aquest acte d'escriptura de la novel·la, amb aquest acte d'escriptura de la novel·la, i potser, no sé si estarà d'acord o no, però podria ser també que no en fos conscient i que això hagués passat sense haver-s'ho proposat ell. Amb aquesta tornada a casa reconeix els records compartits, els referents heretats, els valors adquirits al costat del seu pare. I alhora, la novel·la, el títol, em sembla que això sí que es pot afirmar, fa referència al retorn a casa de Joan Carreras. Bé, de Joan Carreras pare no, ara parlem de la novel·la, del personatge sense nom que protagonitza la novel·la. I aquest retorn a casa, què és? Ho he de dir així. El viatge a Ítaca. És un viatge a Ítaca. He tingut la impressió que Torno a casa és l'Ulisses d'en Joan Carreras, d'en Joan Carreras fill. Que com l'Ulisses de Joyce explica una història, en el seu cas transparent, visible, clara, que li permet connectar amb la tradició, amb les tradicions que l'han fet a través del pare, que és una de les operacions que feia Joyce amb el seu Ulisses. I jo diria que aquest és el tema més fondo, més universal, que pot trobar el lector en aquesta novel·la. Aquest retorn a casa d'un personatge que viu l'última peripècia, perquè és a punt de morir, aquesta agonia, una agonia suportada farmacològicament, feta per tant de visions, de somnis, de malsons, d'al·lucinacions. En tots aquests elements, els somnis, els malsons, les al·lucinacions, el que hi ha són ressons de la tradició cultural d'on venim, de la tradició cultural que heretem. A mi m'ha semblat, i potser he sobrellegit el text, després no em desenganyis, deixa-ho estar, o sigui, és el que vulguis. Hi ha moments en què no només hi reconeixes un nou Ulisses, sinó que hi ha moments en què tens la impressió que assisteixes, que estàs entrant a la caverna de Plató, o que ets a punt de... que estàs dansant amb les ombres com l'hipó a la petita festa, o que en qualsevol moment t'apareixerà el conill de l'Alícia per guiar-te cap a algun indret desconegut. Tot al llarg del text hi ha pinzellades que et permeten preguntar-te si no estem d'alguna manera assistint també, llegint també un recull de records de lectures compartides. Però bé, això potser és un defecte de lector meu. Vull dir que no llegiu el llibre buscant-hi això. Però si de cop i volta us assalta algun record, ni que sigui d'una cançó popular, d'una rondalla popular o de qualsevol altra lectura,
potser entendreu el que dic. Acabo. I voldria que no semblés que acabo amb massa solemnitat, però quan he tancat el llibre, la primera necessitat que he tingut és la de callar. I ara no ho estic fent, però esclar, m'heu demanat que vingués justament per no callar, d'acord? La primera necessitat que he tingut és la de callar, la de recollir-me, la de retornar sobre aquesta peripècia del personatge que en Joan ens ha volgut compartir, d'acord? I de seguida m'han començat a venir coses al cap, idees, no? Com per exemple aquesta: la mort no és el final. La mort no és el final ni per descreguts com nosaltres, que som descreguts totalment, nosaltres no ho sé. La mort és un retorn a casa, però és un retorn a casa també i especialment per als que es queden vius. A través de la mort del que se'n va, els que es queden, em sembla que sovint que poden tornar a casa. Jo he tingut la impressió que torno a casa a aquesta novel·la tan personal, però que per la majoria de lectors pot ser simplement una novel·la que els parla de qüestions universals, sense necessitat de compartir cap d'aquests elements referencials, personals, biogràfics, familiars. Tinc la impressió que torno a casa en Joan Carreras, i ara ja no distingeixo entre pare i fill, perquè n'hi ha un Joan Carreras avui. Torno a casa, Joan Carreras fa les paus i ens ensenya a fer-les amb la casa familiar, amb el poble natal, amb la terra que ens acull, sense cap pretensió, amb sinceritat, amb franquesa, amb naturalitat, d'una manera molt bonica, una mica com si ens trobéssim davant d'un clàssic d'estar per casa. I si ho trobo massa gros, te n'oblido. Gràcies. Bé, en Joan Carreras fill llegirà, l'autor de la novel·la llegirà uns fragments. Hola, què tal? Esteu bé o bé? Bueno, gràcies Oriol i Josep, vale? I a vosaltres també. I els que estan allà, que no sé on estan, però que hi són, sí, els de l'streaming, els portes tothom. Molt bé. Que no sabem si hi són o no hi són, no? No ho sabem, però suposem que sí. Bueno, vull dir que és el mateix que passa quan fas un llibre, no? Que no tens idea qui hi ha a l'altra banda, però sospites que hi hagi algú, no? O esperes que hi hagi algú. I la feina de l'autor, per això em sembla bé que diguis el que vulguis, Oriol, tu i qualsevol, és callar, d'acord? La meva feina és callar. Jo el que havia de dir ja ho he dit, són 119 pàgines, espero que us agradi, i ara me n'hauria d'anar, però encara hi estarà més perquè ja que heu vingut em quedo, no? Però vull dir que ja està, ja jo us ho vaig de fer això, no? Els autors hauríem d'emprenyar molt poc els lectors, m'aparto perquè no m'ho toquin gaire els collons, vale? És una cosa que emprenyen, val. Esteu segurs, no? Ara que us sentiu segurs, perfecte. Dic, els autors hauríem d'emprenyar poc els lectors, no? Vull dir que feu el que vulgueu del llibre, com si resulta que té la mida perfecta per falcar la pota en el llit que balla. Hòstia, doncs està molt bé, si no de conya, no? Vale? Que no hauríem de dir gran cosa, el que hem de fer és llegir. Jo el que faré és llegir alguns fragments, que sí que es poden llegir independentment, almenys jo ho faig, però si no independentment, autònomament, no sé, això hauria de decidir-ho amb l'Estat, probablement. I a més els he col·locat un títol a cadascun d'aquests fragments, com si de debò fossin escenes pròpies, o com si fossin una mena d'esferificacions, sí? Que no ho sé dir perquè per dir aquesta paraula s'ha de dir com el seu autor, s'hauria de dir esferificació, com que no ho sé dir, millor que no ho dic. I aquestes peces que llegiré estan, diguem, són de moments diferents, els que el llibre l'hagueu llegit ja les enllaçareu, i els que no l'hagueu llegit doncs serà com veure el tràiler de la pel·lícula. Els tràilers, bueno, a vegades n'hi ha que ho expliquen tot, aquest no. I explico, és com un tràiler del que trobarem. He col·locat un títol a cada fragment. El primer és l'únic que correspon a un moment exacte, correspon al principi del llibre, però no li volia posar començament perquè no li era subit, i li he posat la sang, que té més cara. La sang. No sé on soc. Hi ha d'haver alguna raó perquè sigui aquí i intueixo que se'm desvalarà si puc reconèixer el lloc on soc. Però no puc perquè no hi he estat mai. Sembla una carretera. No hi passa ningú. Jo sí que hi dec haver passat, perquè d'alguna manera
he d'haver arribat fins aquí, encara que no me'n recordo. M'hauria de fixar els detalls, perquè són importants i perquè és fàcil que ens passin per alt. Va anar de poc que no el veiés el grumoll que vaig expulsar, el grumoll de sang que vaig expulsar amb la ficció. Em dec haver perdut, i en perdre'm també he perdut el record d'haver vingut. Però hi soc, i de la sang me'n recordo. M'heu aplaudit de fragment i fragment. És un concert, companys. Bueno, com podeu veure, torno a casa, explica la història d'aquest home que s'ha perdut i que té un propòsit, que és tornar a casa, amb la qual cosa, en aquesta ocasió, el títol del llibre és una bona pista. Que està bé, perquè a vegades tu les pistes, aquí no les pistes. És una novel·la que jo no diré de què va, però que l'Oriol ja ho ha dit, i també ho han dit el Joan Josep Isern, el Julià Guillamón, el Jordi Nopca, l'Eva Piqué, el Jordi Salí, gràcies a tots. És un llibre que parla de la mort, que és una cosa que crec que als més joves de màrqueting els preocupa, perquè diu que la mort no ven gaire. Jo ho discutiria, però bueno, és igual, que us he de posar Netflix i crec que la mort xuta, ¿vale? Però m'agradaria veure'ls aquests venent els de segell de Berman, ¿vale? No, digueu que és una partida de bascats molt llarga i molt competida. Vale. Bueno, doncs no, va de la mort. El meu personatge no juga a escacs, no dic que ho podria fer. Camina, el que fa és que camina, i caminant arriba a un poble, i ja us ho llegeixo. Consol. Les cases que encara hi ha dretes no tenen portes ni finestres. Abans de quedar així, segur que hi vivien persones. Imagino que en puc sentir els passos fantasmagòrics entre les pedres caigudes i que en puc copsar les formes airoses quan treuen el cap pels ampits sense finestra i les llindes sense porta. Saber que en aquell lloc tan desolat hi han viscut persones i gossos em consola, però no sé per què em vull consolar. També és un consol saber que aquí hi ha plogut i que hi ha nevat, que hi ha fet fred i que hi ha fet calor, que s'hi ha respirat i deixat de respirar, que s'hi ha mort i rigut, que s'hi ha nascut i llogat, que també s'hi ha parlat, menjat, que s'hi ha dormit i orinat, que s'hi ha estimat i potser també s'hi ha odiat, que s'hi ha ofès i suplicat, que s'hi ha resat i defecat i que algú se'n va anar i que algú va tornar. Penso que un dia potser també hi tornaré i això també em consola. Mentre veuríeu el projecte, vale? Sí, home, companys, que no us costa res, també la gent que feliç. Aquí. Molt bé. No, quan preparava això m'ho volia fer com un recital. Soc una mica tonto, però mireu, soc així, ja està. Tenia aquesta il·lusió. I a mi m'hagués agradat més fer-ho de veritat com aquests músics es posen d'esquena al públic, sabeu què vull dir? Llegir sense parar i no haver-vos de mirar i que no em mireu així, perquè sóc un pèl paranoic, això de mirar més clar, això no ho hauria. Però bueno, diguem que és com una obligació per entendre-us i em ve molt de gust perquè hi ha obligacions que no ho són. De la mateixa manera que crec que també és una obligació que no ho és, perquè em ve de gust fer-ho, aturar-me un moment aquí, deixeu-me que m'aturi, perquè tinc la impressió que no podem fer cap acte com aquest, no podem fer cap concert, cap recital, no podem fer cap presentació, no podem fer res, em sembla a mi, i no cal que ho compartiu, és la meva opinió, ja està. Si abans no ens parem un segon i ens recordem de la gent que hi ha a l'exili, de la gent que hi ha a la presó, de la gent que està sofrint repressió, dels milers i milers de persones que estan sent perseguits per la monarquia corrupta i autoritària. I com que avui que ens recordem de tots, però som molta gent, i hem de ser casa a les 10 perquè hi ha tot de queda, diré només un nom que crec que els concita tots. Que la peça següent la dedico a Jordi Cuixart. Espereu el platí, Jordi, sisplau. Foguera. M'invento que algú encén el foc i que amb la foguera espanta cada vespre les bèsties salvatges, però convoca l'esperit d'una porcada de senglars devots, l'esperit d'un ramat de cabres esgaviades i també l'esperit d'una guineu penedida. M'invento que un dia potser em convocarà a mi. M'invento que aquell dia cremaré a la foguera que m'he inventat que algú encenia. I també m'invento que les meves cendres s'estaran al fogar fins que passi un vagabund extraviat i s'agafin a les soles foradades de les seves sabates o fins que passi un infant innocent i s'agafin els seus peus descalços. M'agrada pensar que serà d'aquesta manera com caminaré pel món, però ja sé que no és veritat, perquè quan m'arribi a morir ja no caminaré més. Per això encara camino. Que guai, us ho juro, mola molt. Sí, de veritat. Ara us toca a vosaltres. Us
us he enviat uns missatges al mòbil, uns quants de vosaltres, per ser, diguem, en fi, antigament això es feien cartolines, però ja sabeu que el vídeo va matar la ràdio, no?, que diu la cançó aquella, i el WhatsApp ha hagut de matar les cartolines. La idea és la següent. Tots teniu un text molt breu, i aleshores el que us demano és que em feu d'eco. O si voleu que ho digui a l'estil de la caverna que deia ell, i més poèticament, això ho tinc apuntat, que feu com una ombra projectada per la llum de les paraules. Diu que llegim un tros, vale? És aquesta la idea. Aleshores, quan jo digui la paraula, o la frase aquella, o el tros aquell que teniu vosaltres, faré una pauseta perquè em feu d'eco. Si jo dic patata i algú té patata, diu patata. Dic com un eco. Sí? Sentiu la idea? Que guai, moltes gràcies. Som-hi. Ombres. Al poble només s'hi veuen ombres. N'hi ha una que em sembla algú que renta roba al safareig comunal. Algú que renta roba al safareig comunal. I n'hi ha una altra que podria ser un caçador que dispara perdigons des d'un bancal. Un caçador que dispara perdigons des d'un bancal. N'hi ha moltes més. Algú que amassa pa. Algú que amassa pa. Algú que estira una mula per la brida. Algú que estira una mula per la brida. Algú que escorda l'espardenya. Algú que escolta l'espardenya. I un nen que dibuixa l'infinit amb un caçapapallones. I un nen que dibuixa l'infinit amb un caçapapallones. Però només són ombres. Ara has de dir que ho hem fet. Ho heu fet molt bé, Estic fent així. Ha quedat ben gravat, no? Perquè això, que no quatre veus alhora... Ho heu fet molt bé, moltes gràcies. La idea era que no sabéssiu que al final n'hi havia molts que tenien la mateixa frase. Molt bé, com ha dit el Josep, torno a casa, és el desè llibre que publico, i a més fa 30 anys que vaig començar aquesta aventura. 30 anys, 10 llibres, pels de màrqueting és millor que el de la mort, vale? Sí, home, mola més, vale? Per tant, deixeu-me que faci una pausa per donar les gràcies, val? Gràcies al Josep, que fa 5 llibres que em fa confiança. Em sembla que entre una cosa i l'altra deu fer 10 anys i fem coses junts. Ara us ho dic de veritat. Jo a vegades pateixo, vull dir, vull que el meu llibre es vengui, més pel Josep que per mi, sabeu què vull dir? Ajudeu-lo, hosti. Vull donar també les gràcies a la Carlota Torrents, que em representa amb asterisc a gent, però em representava abans, fa molts anys. Fa com a mínim 15 anys que estem fent coses junts, tu i jo. Gràcies, Carlota, i gràcies a la Natàlia, que avui no hi és. I a més us vull dir que aquests 30 anys i aquests 10 llibres no hi serien, o tot això no hauria passat, o hauria passat d'una manera que no seria exactament això i seria allò, seria una altra cosa, no ho sé, si des del primer dia, des d'abans dels 30 anys i abans dels 10 llibres, no m'hagués acompanyat des de sempre, amb molt de carinyo, amb molta paciència, amb molt de rigor, amb molt d'afecte, un extraordinari editor, un poeta formidable, una mica irregular, amb tots vosaltres, Jordi Cornudella, i li he demanat que m'acompanyi per celebrar aquests 30 anys i aquests 10 llibres. Jordi, si vols... Assegut? Assegut? Vols assegut? Perfecte. Llegirem junts, si et poses aquí no passa res. No, a mi no em passa res. Llegirem junts Naufragi. Sí. Hi ha fustes podrides i cossos inflats. Hi ha quaderns de bitàcoles borrats i capses de medicaments amb els disques buits. Hi ha piles d'enciclopèdies desbastades i diccionaris estripats. Hi ha vaixelles de cristall i una coberteria de plata. Hi ha mobles que ja no s'estilen encallats a la sorra com closques de petxina. Un bufet i una vitrina. Un lluny de peu amb pantalla de pell. I un candelaro amb el sobre de marbre. Hi ha peces de roba que ja no es porten, rebregades a la sorra, com crancs que el sol ha secat. Camises de fil esquinçades amb el nom brodat a la butxaca. Un jaquer arnat. I els barrets del pare. Hi ha les restes del meu naufragi, entre les restes de tots els altres naufragis. Per això hi ha tauletes amb signes de l'escriptura cuneïforme traçats en punta de canya. I hi ha proves documentals de l'alfabet fenici. I les primeres monedes encunyades per un rei liri. Hi ha draps vermells tenyits de morxella, I peces de cedre i coure. pedres de braicita i espases de bronze, Joies de quars i agulles de fang amb esgrafiats vermells i negres que semblen paraules però que potser no ho són. Hi ha caixes de fruita i àmfores buides. i canvis plens. Hi ha sacs de blat i olives. I semals plenes de raïm. Hi ha troques i tons de filar, Molins de pes i batans. brúixoles i astrolabis. Una roda hidràulica i també rellotges de tota mena. I al meu temps, I el temps de tothom. que venen i se'n van amb cada onada que bat la planxa. Vinga. Ja veieu que ens les enginyem per fer coses que almenys us en dediqueu, no? Ja que veniu fins aquí, punyeta.
escolteu, aquest llibre l'he escrit moltes vegades, però com tots, milers de vegades i vegades i versions, i a vegades de manera fragmentària, és a dir, escrivia un tros, ho deixava, m'anava un altre, tornava, i ara vull explicar la història d'un d'aquests fragments. No? Però és una cosa íntima, abans d'entrar hauria de pagar llum, no? Abans d'entrar a la intimitat, i faré un equivalent. No? Us vull explicar primer la meva teoria literària, bueno, teoria no ho sé, literària mitges i meva sí, vale? És meva. I es diu Se me'n fot del colom, que és un nom xulo i que ara explicaré. No? Imagineu un poeta que veu un colom que s'està, jo què sé, a l'ampit de la finestra de casa seva, i quan el poeta el veu, no? I quan el colom se n'adona que parlopeja, sacseja les ales, haig de fer com que ho veieu, no? Això ho donteu, no? Haig de fer com de colom, I el cas és que el colom, cap d'una estona, s'envola. El poeta això li fa pensar coses, perquè per això és poeta, i es posa a escriure un poema que escriu a raig primer, però que després va esmolant durant dies, setmanes i mesos, no? I al final li queda un poema estupendo, que els crítics valoren molt, i és un poema sobre això, sobre el colom que s'ha anat, ¿vale? Però que els crítics el veuen com un poeta, un poema, jo què sé, sobre la lleugeresa de la vida, la veritat de les anècdotes o els vides bruts de la finestra, és igual. Ara imagineu que això continua, i al cap d'uns anys, un filòleg, un erudit, és a dir, segur que els filòlegs, quan són autèntics, són com criminalistes, troba proves irrefutables, han de ser irrefutables, un dietari, una carta a un amic, qualsevol cosa, en la que descobreix que en efecte el poeta va haver-hi un dia concret de la setmana, una hora concreta, que va veure un colom a la finestra de casa seva, al carrer Immortal, al carrer X número 3, segon primera. I llavors t'explica el filòleg, és que ara el poema s'entén millor. Hosti, de veritat que aquest poema no s'entenia sense saber el carrer on viu el poeta? Llavors quina merda de poema, aquí? Tenim un problema. Sí, se me'n fot del colom. A mi el que m'importa és el text, no l'origen. Deixeu de buscar què va passar aquell dia i si aquell és el poeta, no era el colom. Que igual era un colom, que era una rata, però ell va imaginar un colom, què importa? Bueno, dit això, dit aquesta teoria meva, se me'n fot del colom, ara me la passaré pel forro i us explicaré una història. Que és que quan vaig fer un d'aquests fragments, me'n recordo que estava escrivint a l'Ametlla, que és a casa dels pares, al porxo que dona a l'est. Us heu d'imaginar perquè és una taula, que aquesta taula estava preparada a casa d'un germà, però aquesta taula estava en un porxo que dona a llevant i el sol venia de cara, i com que era molt baix, passava entre les branques de la figuera, que és la figuera on quan era el temps i anaven els ocells i el pare mirava els prismàtics, i els ocells, no la figuera també, no? I aleshores em venia el sol de cara, jo estava al porxo escrivint amb l'ordinador, havia de baixar el cap molt perquè el sol realment em molestava fins que es va anar aixecant, i tenia al cap una cançó, allò que passa moltes vegades, en aquest cas era a Hard Lane, segona Fall del Bob Dylan, que no cantaré, no patiu, que fotrà per a vosaltres, però que aquell dia el meu cervell l'anava cantant, d'acord? I per tant vaig intentar jugar, una tonteria com una altra, vaig jugar amb aquella cadència, amb aquell ritme, vaig estar jugant i vaig fabricar un fragment que tenia molta relació amb allò. Sincerament, a les versions posteriors això va anar quedant eliminat i ha quedat millor, ara de fet ja no el reconeix, és molt millor. I això ja us hauria d'explicar, perquè ara buscareu el text un colom que ja se n'ha anat, d'acord? I crec que és millor tal com sona ara, sense aquell parloteig, no? I sense la mostra de guano que el colom pogués deixar. Però la veritat és que cada vegada que em poso a llegir aquell fragment, com ara ho he de fer, em torna al cap la cançó. I em torna al cap aquell matí, em torna al cap aquell sol que m'arribava als ulls, el cafè que es anava refredant perquè sempre el deixo que es refredi, la mare que pelava fruita perquè és el que esmorza ella i a la cuina, i el pare, bueno, com que jo escrivia aquell llibre, el pare ja feia setmanes que veien, se n'havia anat com el colom. Cançó de tot el que veig a la vall. Veig bombes que cauen a prop d'una casa i em recordo de la por dels pares quan jo només era un nen. Però després només veig esclaus encadenats que canten l'esclavitud mentre els guardians els apressen amb fals d'or. Veig capellans que escriuen himnes en una pissarra i em recordo de la meva escola. Però després només veig llapis sagnants que escriuen paraules prohibides i polítics corruptes que les esborren. Veig nois i noies que arriben a la platja abans de banyar-se i em recordo dels meus estiuets. Però després només veig pobres desconsolats que n'arboren parrancs humils i miserables que supliquen més misèria encara. Veig un home que espera una dona a l'altar i em recordo del dia que ens vam casar. Però després només veig un assedegat que escup, un afamat que vomita, soldats de molts bàndols que guerregen i presoners de moltes nacions subjugades.
Veig les espelmes d'un pastís i els nens que les bufen i em recordo dels fills que van veure créixer. Però després només veig fills sense pares que canten cançons per anar a dormir i pares sense fills que no tenen ningú que els pregunti per què. Veig impressors que traginen tipus de plom i em recordo del dia que els van deixar de banda. Però després només veig molta gent sense feina i captaires que fulguren quan els beneeixen la llum del sol i la nit del món. Veig un home tacat de feridura i una dona en una cadira de rodes i em recordo dels dies que vaig enterrar els pares. Però després només veig els núvols d'una tempesta que es congria i que encara no arriba, ni puc saber si arribarà mai. Veig nadons que obren els ulls i em recordo del dia que vaig tenir el primer net en braços. Però després només veig un mar de llàgrimes blaves i llavors no veig res més, perquè ja he vist a la vall tot el que hi havia de veure. Tinc moltes idees. Una de les idees que tinc és convertir això en cançons. No com ara, sinó de debò, vull dir, amb tornada, estrofa i tal. Tinc un amic que s'hi dedica, que és músic, i li vaig presentar la idea, que li vaig portar, i em va dir que sí, perquè tenia molta feina. Havia de girar la clau del safareig. Havia de buscar la clau de girar el safareig. Quan la trobi em trucarà. Bueno, ja em trucarà. Però jo no em rendeixo, i continuo tenint idees. Jo ara imagino, per exemple, aquest matí tinc una visió i he vist el Roger Mas amb els obeses. Però és que ells igual no ho veuen, estic millor que no digui res més. En tot cas, la primera que acabo de llegir ara seria com una cançó que ja està a mig camí, i la següent, que també podria ser cançó si voleu, perquè ho sigui més, jo li poso cançó de tu. Cançó de tu. Veus de genolls, reis i papes que encara voldrien manar, també sars i lames que ho serien, emperadors i califes que ho van ser, sultans i basileus que ja no seran més, rajars i kaisers que ja no són res. I et veus a tu. Veus també uns homes que criden sense veu quan uns àngels cantaires els parteixen per la meitat amb serres d'or. I veus nens que van llegint les novel·les d'aventures que hi ha pilades a la tauleta de nit. I et veus a tu. Veus l'onada que et va ensenyar a nedar. I veus el gos que vas domesticar. Veus les papallones que tants dies vas caçar. I veus també el senglar. Un dia et vas espantar. I et veus a tu. Veus piles de llibres al magatzem d'una impremta i veus gent que llegeix a casa i als parcs. Veus que els teus fills parlen de tu com si ja no hi fossis i vols parlar amb ells, però no et senten perquè ja no hi ets i et veus a tu. Veus mares que ploren pels fills que moren i veus també els fills que diuen mare quan es moren. Veus jugadors amb les cartes marcades que ho perden tot i veus el sofà on vas festejar, el llit on vas estimar i els rius on et vas voler banyar i et veus a tu. Veus nens que xisclen quan els saluden amb reverències els vitelles d'un guinyol i veus que tu ja no ets cap nen ni ets tampoc el vitella que més voldries perquè tu només ets el taló. Ja veus que ets tu. Anem acabant. Jo ara volia fer-vos participar una última vegada. És superfàcil i és només una frase, o sigui que segur que m'ajudareu perquè sou bona gent. I us vaig triar per això, vaig fer una llista d'amics, dic no, de bona gent, perquè amics devies saber. Vaig fer una llista de bona gent i aquí esteu vosaltres. La idea és la següent. Jo diré, en algun moment jo diré, jo sóc la pira i el foc, que és fàcil, no? Doncs m'agradaria que d'aquí cap allà, la columna cap aquí, sí? Ho diguéssiu una vegada, Jo sóc la pira i el foc. Jo sóc la pira i el foc. Una vegada. Jo sóc la pira i el foc. Sí, passa que ho podríem fer per fer-ho bé, no per tocar el que no sona, Per exemple, una veu així com jo sóc la pira i el foc, per exemple, sí. Jo sóc la pira i el foc. Sí, i els d'aquí podríeu fer jo sóc l'aigua i la font, però també amb una veu, jo sóc l'aigua i la font. Que com vulgueu, Jo sóc l'aigua i la font, sí? Una vegada, ho vull sentir només una vegada. Jo sóc l'aigua i la font. Jo sóc l'aigua i la font. Perfecte. Jo ho diré una vegada cada cosa i ja està, em feu d'eco, ja està, si serà, és que és tan curt. Sense aquesta comèdia, nois, ja ho he acabat, sabeu? Titella. El Titella i jo caminem fins que es fa fosc. Quan veu que em canso, prova d'animar-me dient-me coses com ara. Jo sóc la pira i el foc. Jo sóc la pira i el foc. Jo sóc l'aigua i la font. Jo sóc l'aigua i la font. Jo sóc tu, però tu no ets jo. Bueno, tranquils, perquè ara ja sí que acabem de veritat.
Jo, preparant-ho, m'he passat teta. Espero que us hagueu passat mitja teta, que sempre està bé. Ara acabarem, el llibre seguirà el seu viatge i jo seguiré el meu, fins que hi hagi aquella partida d'escacs, no? Recordeu aquella partida final? Que podria ser la partida de Mahjong, per exemple, que és un joc que a casa hi jugàvem molt, o de Jenga. Coneixeu el Jenga? És aquell joc de la torre, sí, que si fiques, sí, que treus la fusta però que la torre no pot caure. No? Sabeu què vull dir? Jo ho faig servir per explicar a classe les estructures narratives de l'idea d'unitat. Però ara ja no ho faré perquè aquí hi ha un llibre que ho arregla tot i ho explica tot i ja està. Però és xulo. Us imagineu jugar a la mort amb el Jenga? Us en coneixeu el Jenga? Jo crec que té certa gràcia. Escolteu, no, jo sincerament no parlaré més, em retiraré, que és el que haig de fer, retirar-me a la meva nova, a escriure. Jo el que vull fer és continuar escrivint, explicant històries. Ja ho feia de nano, vull dir, de petit m'inventava coses, els meus germans em deien mentider, ara em diuen escriptor, què vols fer? Sí, perquè jo què sé, històries tontes, molt domèstiques, de cop i volta, jo què sé, la meva versió sobre la misteriosa desaparició d'una rajola de xocolata no quadrarà amb les dels meus germans, jo què sé, me la banda, no? Després, a la banda dels 12 anys, que toca fer poesies adolescents d'amor i aquestes coses, jo vaig començar a fer contes molt salvatges. Recordo una escena d'un nano que perdia l'ull parlant d'un pescador. Bueno, que era una miqueta com... Em veieu, no?, què vull dir? Era la meva manera de dibuixar infinits amb un caçametrallones, no? Era la meva manera. I això és el que faré. Seguiré fent-ho, seguiré explicant històries mentre algú les vulgui llegir i mentre jo les pugui dir. Vull acabar així, que es pugui dir. Un pendent polsegós em porta fins a un rètol de lletres dípteres que no paren quietes. Encara que no ho puc llegir, entenc que em dóna la benvinguda. Espero que el lloc on arribo sigui més o menys com el país on he viscut, no perquè m'hagi agradat tant, sinó perquè ha sigut el meu. Un lloc perdut, i submís, i mesell, i tan a gust esclau i tan a gust extingint-se, i a cop salvat i redimit, però sempre de nou perdut, incessantment submís i mesell i tot això. Un lloc tan a gust esclau que em pugui semblar lliure. Un lloc tan a gust extingint-se que em pugui dir pàtria. Un lloc tan perdut que em pugui dir casa. Gràcies.